contínuament me trobo en situacions que me limiten, i jo no penso en les coses que jo feia abans, perquè les que feia abans ja no les puc fer. Jo penso en que les coses que tinc ara al davant, que les vull fer, en com me lo puc manegar per poder-les fer. Senzillament enfonsar-me en l'aigua i veure que al voltant només n'hi ha aigua, alguna persona que nade, on no escolto res, vol dir que no n'hi ha problemes, hi ha tranquil·litat. Quan surto, quan trec el cap, ja noto més tranquil·la, senzillament més tranquil·la. Una volteta, vinga, caminant de pressa, mitja, Karen. El fet de poder estar a l'aigua me permet caminar i moure'm molt més fàcilment que en qualsevol zona física, no? Si puc arribar, doncs hi vaig. Si vull anar, arribo. Però no estic recordant-me de, no sé, perquè tinc esclerosi, perquè no sé què. No, això no me passa pel cap. Senzillament és, no puc caminar bé, a veure com puc arribar. Quan toqueu, heu de tornar enrere lo més ràpid possible. Necessito unes crosses. Vaig a buscar les crosses. Necessito un caminador perquè caminaré més bé que en les crosses. Pues anava a buscar el caminador. En lloc del caminador necessitava l'escúter. Vaig anar a buscar l'escúter. I ara necessitava la cadira de rodes. Doncs a buscar la cadira de rodes. Senzillament és algo que m'ajudarà a continuar gaudint de lo que tingui al davant. No arribo a dir-me mai, venga, adapta't, perquè ja m'estic adaptant. No venga a dir, continua, perquè ja estic continuant. Ja és com una espècie d'automatisme, no? Tornem a fer l'última vegada. I amb els colzes ben estiradets, cap enrere i cap avall. També, un total de 20. Vale? Quan penso en que si no me moc avui, demà potser me mouré doblement menys, això ja me diu, t'has d'aixecar, i has de fer i has de continuar fent. La meva intenció és continuar sent el màxim d'autònoma possible. Si puc fer una cosa, estic tranquil·la, perquè l'he pogut fer. I això vol dir que puc fer dues coses així de diferents. Si he pogut en una, podré en l'altra, perquè lo digo jo, ja està.